total de 8 candidatures opten a encapçalar la Sindicatura Municipal de Greuges. A partir d'aquest dilluns, la ciutadania ja pot votar. De manera presencial, a les oficines de la plaça Didó fins al 9 de desembre o telemàticament al web municipal fins al dia 11. Bona nit. Una trentena d'activitats serviran per commemorar a Terrassa el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, el proper dissabte 3 de desembre. L'objectiu és aconseguir entre tots i totes una ciutat més inclusiva i accessible, trencant barreres i estereotips socials. El Club Deportiu Terrassa s'ha proclamat campió de Catalunya de la divisió d'honor femenina d'hoquei sobre herba, guanyant el júnior per 0 a 1 en la final disputada a les instal·lacions del Polo. Amb aquest nou títol, el Club de les Pedritxes és el que més cops ha guanyat el campionat de Catalunya, en total en 26 ocasions. Des d'avui, la ciutadania pot votar el responsable de la sindicatura de greuges. S'hi han presentat vuit candidatures. Comença així la segona fase del procés de consulta i tenen dret a vot totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró. Un total de vuit candidatures opten a encapçalar la les... sindicatura. ...de greuges de terrassa. A partir d'aquest dilluns, la ciutadania ja pot votar i ho pot fer de manera presencial a les oficines de la plaça Didó fins al 9 de desembre o al web municipal fins al dia 11. Comença així la segona fase del procés de consulta ciutadana, en el que hi podran participar totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró municipal d'habitants. La llista de persones que opten a dirigir la sindicatura municipal són Miriam Bosch, Maria Isabel Cazorla, Jordi Estapé i Xavier Gallego a més de Guillem Izquierdo, David Lobo, Ana Muñoz i Joan Tamayo. Una web recull les propostes dels vuit aspirants perquè la ciutadania pugui accedir a tota la informació. Els projectes també es poden consultar en format paper a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça d'Ido. Un cop efectuat el recompte de vots obtinguts, la Junta de Portaveus valorarà els resultats i es portarà al ple l'elecció del candidat o candidat al càrrec. Serà, però, l'alcalde qui finalment nomenarà la persona que ocuparà la titularitat de la Sindicatura Municipal de Greuges. No em posis barreres, no et posis barreres. És el lema triat per commemorar la nostra ciutat el 3 de desembre, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. S'han programat una trentena d'activitats per intentar fer entre tots i totes una ciutat més inclusiva i accessible. Una trentena d'actes als diferents districtes de la ciutat ajudaran a difondre a Terrassa la situació de les persones amb discapacitat i la tasca que fan Ajuntament i entitats per normalitzar la seva situació. Serà el proper dissabte, 3 de desembre, coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. L'objectiu és aconseguir entre tots una ciutat més inclusiva i accessible. Volem posar el focus d'atenció en trencar barreres i estereotips socials vers les persones amb discapacitat. I és per això que hem triat aquest, eh, aquest lema de no em posis barreres, no et posis barreres, perquè justament el que volem és això, eh, és evitar les barreres de tot tipus el, que impedeixin la igualtat d'oportunitats i, i que evitin també qualsevol discriminació. La majoria d'activitats es farà al matí, mentre que la cluenda serà a la tarda al centre cívic Montserrat Roig, amb la lectura d'un manifest a càrrec de l'entitat Prou Barreres. Aquestes barreres no solament físiques, sinó mentals, de tot culturals, que, que impedeixen la participació amb igualtat de moltes persones. Nosaltres, el, el fet de no participar a les barreres, la tenim que veure que la barrera és una, és una discriminació. Coincidint amb la celebració, es distribuirà la publicació de lectura fàcil del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i Accessibilitat, un document que també es pot consultar al web municipal. A més, s'ha editat una guia amb consells de tracte adequat amb persones amb discapacitat i a la xarxa social s'ha habilitat l'etiqueta Terrassa Trenca Barreres. També s'ha comprat 15 nous autobusos per renovar la fruta per un import de gairebé 4,4 milions d'euros. Es tracta de 6 vehicles amb motor híbrid, 8 de gasoil i un microbús. Hi aportaran millores en el confort i la seguretat dels viatgers i, a més, ajudaran a reduir l'impacte ambiental. Transports municipals de Gara ha adquirit 15 vehicles per renovar la seva flota. Són 6 autobusos amb motor híbrid que combina el dièsel amb la tecnologia elèctrica i 8 autobusos amb motor de gasoil, 4 de 12 metres i 4 de 18. També s'ha comprat un microbús. La inversió és de 4.348.000 euros. Un cop presentat l'informe de la mesa de contractació al Consell d'Administració, l'empresa ha encarregat els vehicles als diferents proveïdors. Com que s'han de construir expressament, s'espera que comencin a arribar a partir de la primavera de 2017. La compra d'aquests autobusos suposarà una important renovació de la flota de TMS formada per 65 vehicles. Les noves incorporacions comportaran la baixa dels 15 més antics. Els nous autobusos suposaran per als usuaris millores en el confort i en la seguretat, a més ajudaran a reduir l'impacte ambiental del transport públic a la ciutat. Per primera vegada, la flota d'autobusos urbans de Terrassa incorpora vehicles híbrids. El seu funcionament permet un important estalvi de consum de combustible i d'emissions, a més de reduir també el soroll. Pel que fa a la resta de vehicles, tots van equipats amb motors dièsel que compleixen la normativa d'emissions. La voluntat de l'equip de govern és continuar renovant la flota d'autobusos urbans mitjançant l'adquisició de 5 vehicles per any, per tal de mantenir-la permanentment renovada. L'encesa de llums i la inauguració del Passebre marquen el compte enrere per a la celebració del Nadal. Aquest any, com a novetat més destacada, les xamanelles de la ciutat s’afegeixen a la il·luminació tradicional de les festes. Terrassa ha inaugurat oficialment les festes de Nadal amb l'encesa de llums i del pessebre d'aquest dissabte. A les 5 i 20 de la tarda, representants de l'Ajuntament, amb l'alcalde Jordi Ballart al capdavant, han inaugurat el passebre institucional ubicat al Raval de Montserrat, davant el consistori municipal. Per setè any consecutiu, la instal·lació del passebre ha anat a càrrec de l'Associació de Passebristes de Terrassa i el seu autor ha estat Santi Pasqual, que ha comptat amb la col·laboració de Pep Valdomar i Pere Giner. L'escenografia escollida per aquest any és una casa palestina. Cinc minuts després, s'ha fet l'encesa oficial dels llums de Nadal de l'Ajuntament, que ha estat l'avançala de l'encesa de l'enllumenat nadalenc de tota la ciutat. Aquest any hi ha 403 punts de llum, quasi 90 més que l'any passat i una de les principals novetats és que les semanelles de la plaça Nova, plaça Didó i plaça de l'Anònima també tindran llums per les festes. El que ha de contribuir sobretot és a dinamitzar la ciutat, a dinamitzar el comerç, a fer que la gent surti al carrer, gaudeixi, compri també a Terrassa, és una bona manera de promocionar la ciutat cap a fora i també recordar evidentment doncs, aquests dies que hem de ser més solidaris que mai, hem de recordar que hi ha gent que ho està passant malament i per tant també són dies per, per expressar aquesta solidaritat i per ajudar a totes les persones que ho passa malament. Aquest cap de setmana en tenim l'exemple amb el gran recapte, jo crec que les properes setmanes també tindrem l'oportunitat, d'aprofitar el Nadal, per recordar a la gent que, que malauradament doncs no, no té oportunitats. L'acte ha acabat amb la interpretació d'algunes Nadales per part de la banda de Terrassa a l'atri de l'Ajuntament. El Black Friday ha tornat a ser el dia de més vendes de tot l'any. Els consumidors han aprofitat els descomptes per avançar les compres nadalenques. El Black Friday funciona molt bé a Terrassa. La majoria de comerços de la ciutat confirmen que l'adopció d'aquesta campanya de màrqueting americana els ha servit per incrementar la presència de clients a les botigues i augmentar les vendes. Hem fet ofertes del 10, del 20%, i molt bé. Molta gent comprava de cara a festes, s'han aprofitat les compres de cara a festes. La veritat és que funciona bé, tenim unes clientes molt fidels i la veritat és que sí, que ens estaran anant molt bé, de moment molt bé. La gent ha tingut molt bona rebuda, ja ens donaven molt bona rebuda des, de, des de que vam començar, però el Black Friday realment la gent es va acostumant a tota aquesta filosofia de venir aquí el, aquest dia en particular i ha funcionat molt bé. La majoria de botigues ofereixen descomptes mínims d'un 10 o un 20%, una oferta que en alguns comerços ha obligat a incrementar la plantilla per cobrir l'afluència de clients. Moltes ventes, de fet fem horari especial, obrim al migdia, que normalment no obrim, molt bé, molt bé, estem a tope, hem reforçat la plantilla també, o sigui, a tope. Eh? En molts casos, és el segon any que els comerços utilitzen el Black Friday com a reclam comercial. Si parlem de productes, no n'hi ha cap que hagi estat l'estrella, sinó que més aviat la clientela ha fet compres més elevades per aprofitar els descomptes i per avançar-se a les compres nadalenques. El Black Friday té diferents possibles orígens. El primer és el nom que li donaven els policies americans aquest divendres per la gran quantitat de cotxes que circulaven per la ciutat. El segon és que els comerços passen de xifres vermelles a xifres negres, i el tercer s’adjudica al New York Times, que va ser el primer a titular aquest dia com a divendres negre per culpa del caos que generava els carrers. La ciutadania ha revalidat el seu grau de solidaritat i compromís amb els que menys tenen. A l'espera de les xifres definitives, els responsables del gran recapte parlen d'uns nivells d'aportació molt similars als de l'any passat, 99 tones d'aliments que serviran per ajudar unes 25.000 persones. Els terrassencs tornen a volcar-se amb el gran recapte, igual que l'any passat. Segons les previsions fetes dissabte a la nit, es superaran els 4 milions de quilos de menjar a tot el país. Terrassa ha col·laborat amb més de 50 punts de recollida d'aliments que han ajudat a mantenir el nivell de col·laboració i solidaritat que a l'edició anterior. Molt similar, molt similar. És molt similar a l'any passat, és una rebuda molt gran, la gent ja ens coneix, ja no s'ha d'explicar tant el que és el gran recapte, el que són el que és la recollida d'aliments... Bé, en la recollida està sent com l'any passat, aproximadament, si fa no fa, sí. Un any més, la feina dels voluntaris és imprescindible per omplir les banyeres de menjar, per enviar-les al Banc dels Aliments. Ara, des de fa una hora, és l'hora punta i la veritat és que s'està agafant moltíssima, moltíssima cosa. La gent és, és molt agraïda i molt generosa. A partir de diumenge començarà la classificació dels aliments al recinte firal, una feina que es preveu que pugui durar uns quants dies i que també necessita voluntaris que es poden inscriure al web granrecapta.com o bé acostar-se al mateix recinte firal de Terrassa. Una trobada de professionals del disseny i la programació per crear entre tots aplicacions que millorin la qualitat de vida de la ciutadania. Això és un hackathon de Big Data i Salut. La sala d'actes de l'Escola Industrial de la UPC ha acollit la primera edició. Durant dos dies, des del divendres a de la tarda i fins al dissabte al vespre se n'ha portat idees. Les millors solucions podran optar a diferents premis i beques. Esperem gràcies per. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha organitzat l'acte acadèmic de graduació dels estudiants que han finalitzat la carrera durant el curs 2015-2016. Són més de 700 nous enginyers. L'acte ha estat conduït pel divulgador científic Marc Boada i ha tingut lloc aquest divendres al Teatre Principal. El tenent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i regidor d'Universitats, Amadeu Aguado, ha assistit a aquest acte. El Club Deportiu Terrassa s'ha proclamat campió de Catalunya de la divisió d'honor femenina d'hoquei sobre herba, guanyant el júnior per 0 a 1 en la final. Amb aquest nou títol, el Club de les Pedritxes és el que més cops ha guanyat el campionat de Catalunya, en total en 26 ocasions. El femení del Club Deportiu Terrassa guanya 0 gols a 1 la final del campionat de Catalunya d'hoquei herba davant el júnior. La final, disputada a les instal·lacions del Polo, ha estat un partit molt igualat i sense gaires ocasions de gol. El marcador ha beneficiat el Terrassa amb el gol de Laura Bruguera, aprofitant un rebuig després d'un pene al corne. En el primer quart, el Club Deportiu Terrassa ha disposat a més ocasions, mentre que en el segon, el Júnior ha arribat amb més perill. El gol de Laura Bruguera en el tercer quart ha dut a les jugadores de Sant Cugat a precipitar les accions per intentar empatar. Els minuts han anat passant i les jugadores blau i negres no han creat gaire perill i ha estat més a prop al segon gol de les Sagarenques que no pas l'empat. Finalment, la Copa del Campionat de Catalunya Femení ha marxat a les vitrines del Terrassa. El Polo ha acabat a ser classificat en superar la gara als penals d'un partit que ha acabat amb empat a un. L'Atlètic ha remuntat i ha acabat guanyant el tenis Santander. L'equip de Can Sales ha acabat la primera volta a segon i serà cap de sèrie en el sorteig de la Copa del Rei. La gara és tercer i el Terrassa penúltim. L'Atlètic ha aconseguit una victòria soferta i treballada a Can Sales amb remuntada inclosa superant el tenis per 2 a 1. El conjunt Cantabra s'ha avançat al marcador al minut 34. Després de tres penals corner gairebé consecutius, Diego Arana aconsegueix enviar la bola a la xarxa, en la que ha estat pràcticament l'última acció de la primera meitat. No ha tardat gaire l'Atlètic a reaccionar. A la represa, Santí Banyez empata amb una gran jugada personal. Poc després, Diego Arana ha tornat a tenir l'opció d'avançar de nou al tenis, però el llançament ha sortit a la dreta de la porteria defensada per Marc Alzada. El gol de la victòria de l'Atlètic l'ha fet Albert Bertran, que aprofita el refús del porter per establir el 2-1 que seria definitiu. Era el minut 51 i el tenis encara tenia temps per buscar el gol de l'empat. Gairebé l'aconsegueix a l'última jugada del partit, un penal corner que Rufus Magnaut llença molt bé, però que és refusat amb una espectacular estirada de Marc Alzada. No gostaria més marcar sempre al principi, Hoy creo que nos ha faltado un poquito más de mi ritmo de bola y más intensidad en muchas acciones, pero bueno, creo que al final hemos sacado, como has dicho antes, una semana difícil, a la que yo temía, y bueno, y al final nos ha dado un premio de estar ahora en la, en la tabla bien posicionados. Amb la victòria, l'Atlètic acaba la primera volta segon i serà cap de sèrie en el sorteig de la Copa del Rei. L'Egar és tercer després de guanyar el Barça per 1-3, mentre que el club de Porto Terrassa empata el camp de la Complutense i és penúltim. La Lliga no tornarà fins al 19 de febrer. El Terrassa Futbol Club ha empatat a Vilassar i continua sense guanyar fora de casa. L'equip agarenc va mostrar dues cares, una a cada part del partit. Continua el malson a domicili del Terrassa Futbol Club. En una segona part per oblidar, els agarencs no van passar de l'empat al camp del Vilassar de Mar. Els d'Agustín Baques van mostrar dues cares. A la primera part, els agarencs van dominar i van gaudir de les millors oportunitats. Joan Grassa, en una jugada personal, va poder inaugurar el marcador, però el seu xut va marxar creuat. Poc després, Nils Puigades ho va tornar a provar amb un xut llunyà. En els millors minuts dels agarencs, Belillas va tenir el gol a prop en una doble oportunitat, primer amb una jugada personal i poc després en una centrada de Cristian, que va enviar fora a porteria buida. Sofiane va poder avançar als locals abans del descans i la resposta agarenca va arribar amb un xut desviat de Nils a la segona part, un Terrassa desconegut, on només un llançament de falta de Raül Torres a les acaballes del partit va posar en perill la porteria local. Amb aquesta ensopegada, el Terrassa és a tres punts de la zona de promoció i diumenge rebrà l'estadi olímpic a l'Unió Esportiva Figueres. A la primera catalana, el Sant Cristóbal ha perdut el liderat aquest diumenge al caure 0 a 2 contra el Sant Boià, al municipal de Can Anglada. La primera part ha estat igualada amb ocasions a una i altra porteria. Els gols visitants han arribat a la segona part, el primer al minut 68 i el segon a les acaballes del partit. Els parroquials haurien pogut marcar amb un xut al pal de Pablo. Amb aquest resultat el Sant Cristòbal és segon a un punt del Balaguer que recupera el liderat. La Casa de la Música ha acollit aquest dissabte la tercera edició del TAM, el festival de músics emergents. 4 hores de formació i 12 actuacions. Dissabte s'ha celebrat la tercera edició del TAM, Festival de Músics Emergents, després d'haver-lo ajornat per la pluja al mes d'octubre. Per evitar nous problemes amb el temps, la marató de concerts que ha començat a les 6 de la tarda i fins a la mitjanit s'ha fet sota cobert a la Casa de la Música. En aquesta marató hi han participat un total de 12 grups emergents de Terrassa. El tret de sortida del TAM s'ha donat a dos quarts d'onze i fins a dos quarts de tres de la tarda. Durant aquestes quatre hores s'han fet formacions obertes destinades als grups de música de la ciutat. S'han tocat temàtiques com la ciència i la tecnologia aplicades a la música, com fer la difusió i la comunicació d'un projecte musical, s'han tractat qüestions sobre management i també aspectes tècnics. L'objectiu d'aquest festival és ajudar aquests grups joves de la ciutat perquè tirin endavant. Va néixer arrel de la inquietud una mica de poder oferir el que són els grups, sobretot emergents de la ciutat, i joves també, perquè va molt dirigit a una franja d'edat jove, doncs eines, no? pues, doncs, doncs, amb la formació primera, doncs, a donar eines de com crear-se el seu producte, el seu projecte, ja sigui a través de manejament. A dos quarts de tres i fins les quatre de la tarda ha estat el moment de la desconnexió amb un vermut musical a l'Ateneu Candela. Entre les quatre i les sis de la tarda s'ha obert un debat amb la presència de persones destacades del món de la música com en David Carabent de Mishima i a les sis ha arrencat la marató de concerts amb actuacions ràpides de 20 minuts per cada grup, començant per un concert de heavy metal i acabant amb un altre de pop indie. Aquest cap de setmana Terrassa Ciutat Coral ha celebrat tres concerts del Rèquiem de Mozart al Centre Cultural. La iniciativa forma part del programa Participa amb el Cor i aquest any ha augmentat el nombre de participants i d'assistents. Els concerts dirigits per la Jordi Casals han participat més de 200 cantaires de totes les edats acompanyats de l'Orquestra. Com en l'edició anterior, també ha participat el cor infantil i tots aquells infants que s'hi han volgut afegir. L'interès que ha despertat el requiem ha fet que s'acceurissin les entrades ràpidament a les funcions previstes i per satisfer l'alta demanda, l'organització ha decidit obrir una tercera funció aquest diumenge 27. Prop de 300 músics i cantaires han col·laborat amb la iniciativa cultural. El quartet MEL ha actuat aquest divendres al Centre Cultural en el ja habitual concert de la Fundació Prodis en benefici de les persones amb discapacitat. MEL va ser el grup guanyador de la tercera edició del programa de TV3 O oh Happy Day. Amb imatges d'aquesta actuació els deixem moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit, i fins demà.